Nosaltres creiem que parlar de promoció econòmica és recuperar l'àrea de promoció econòmica. Quan parlem de recuperar l'àrea de promoció econòmica estem parlant de que hi hagi un regidor que s'hi dediqui i que hi hagi un tècnic que lògicament s'ha de demanar perquè ara no el tenim, un tècnic en promoció econòmica. I per tant aquesta és una fita important. Necessitem un expert que ens ajudi a la promoció econòmica. Ara ho estan fent gent amb bona voluntat, però necessitem gent que sàpigui exactament com manegar aquest tema. Polítiques actives d'ocupació s'han de tirar endavant, però ha de fer-ho algú que hi entengui, que ens ajudi. La bossa de treball ha de ser una bossa de treball activa. Activa vol dir, aquí tenim 550, 560 aturats, en aquest moment tenim 300 empreses, anem a les empreses, busquem exactament quina és la necessitat, parlem amb els aturats i aleshores mirem de lligar això. Aquesta és l'autèntica bossa de treball activa. Necessitem algú que ens ajudi amb això. Per cert, la convocatòria d'aquesta plaça s'acaba el dia 22 de maig i crec que és important que la tinguem en compte perquè necessitem ajuda en aquest sentit. Nosaltres parlem d'espai de treball compartit a Can Trinxeria per a emprenedors. La gent jove de Cassà volem que es quedi aquí i li oferim un lloc perquè creiem que és un lloc important per a ells. L'emprenedoria per a la gent jove és una de les apostes que farem en aquest poble. Nosaltres fa molts anys que estem cercant subvencions, una altra idea important. Nosaltres podem dir que els 3 anys que Esquerra va manar quasi va aconseguir quasi 6 milions de subvencions. Anem sumant tot el que va aconseguir per Can Trinxeria, pel pavelló triple, etc. I per tant la búsqueda activa de subvencions és un element fonamental per la promoció econòmica d'aquest poble. I si parlem de fires, un altre dels grans elements que són fonamentals, hem de recuperar les fires que no tenim, aquelles que hem perdut pel camí, la Fira de la Caça de la Pesca, la Fira de les Energies Renovables, events com 24 hores de Vistaula, s'han anat pel camí, els hem de recuperar, ho necessitem si volem fer promoció econòmica, perquè promoció econòmica és promoció econòmica de tot, de qualsevol activitat que es fa en aquest poble, i promocionar tot el que es fa. Una qüestió fonamental, hem de ser capaços de publicitar, de comunicar, de donar a conèixer qualsevol de les coses que fem en aquest poble. I per això fa falta un equip comunicador potent. I per tant aquesta és una altra de les apostes que nosaltres fem per aquest poble per mirar de fer promoció econòmica activa. I per descomptat promocionem altres coses que jo crec que s'han fet bé, com és promocionar la restauració, per exemple, que entenc que és una qüestió que és important, buscar un alberg, si tenim recursos per fer-ho, perquè puguem tenir gent que vingui aquí. El turisme vindrà quan aquí aconseguim fer activitat, quan aquí es facin coses que siguin interessants per la gent, quan promocionem la cultura, quan promocionem qualsevol de les activitats que fem en aquest poble. Aleshores vindrà el turisme, és l'única forma que puguem tenir turisme en aquest poble.